aixecar-se un dia més. Cada dia no és un dia qualsevol. I tu no pots aturar-te. Has arribat fins aquí. Junts podem fer-ho. Si mires enrere, veuràs el rastre d'un camí que no ha estat fàcil. Has sentit mai la passió que els veterans expliquen cada actuació? Davant tenim l'horitzó. El que podem viure és a les nostres mans, als nostres assajos. Estem preparats!